Hora de planificar el cap de setmana i la resta d'aquest 2015 que s'acomiadarà en un mes, amb regust de benzina i goma cremada. Preniu nota de la nostra agenda. Molts ja teniu preparada tota la logística per partir ben ràpid cap a les Cunetes, perquè avui és dia gran i decisiu. Finalitza el Balear de Ral·lis amb el Conserves Rosselló. La lluita pel títol ja està en marxa, però encara ens espera una hora baixa emocionant amb la segona secció amb els trams Sineu Maria de la Salut i Santa Margalida Muro Llubí, que s'hauran de completar tres vegades cadascun. Recordeu que les carreteres es tallaran a partir de les 4 menys quart de l'hora baixa. Avui i demà, el circuit de Calabassa, a Sant Josep, acull curses de motocross emmarcades en el trofeu Batla. Podreu veure com desafien a l'argila els pilots de les principals categories. I si avui es decideix el Balear de Ral·lis, en un parell de setmanes ho farà el de muntanya en l'Ascensió Santa Magdalena, on sabrem qui succeeix en el palmarès Pedro Mayol Júnior. Els primers entrenaments seran a les 8 del matí i les mànegues de cursa a les 11:30 del migdia.